Aquest migdia, l'Ajuntament de Sant Josep ha convocat a la premsa per aclarir la situació dels veïns afectats dels edificis d'Om Pepe. Vicent Roig, alcalde del municipi, ha anunciat que tant per part del govern balear com del Consell de l'Ajuntament de Sant Josep garantiran que aquestes famílies recuperin la seva llar. A partir d'avui podem dir que des del govern, des del Consell i des de l'Ajuntament de Sant Josep de sa Talaia garantim a aquestes 50 famílies que tindran una vivenda i que tindran una vivenda digna, d'acord amb la vivenda que tenien i en la que havien dipositat la seva planificació de futur. Pel que fa a les famílies afectades de l'edifici on s'han quedat a viure, l'alcalde ha declarat que faran tot el possible perquè puguin rehabilitar l'edifici i així continuar vivint en les seves cases, ja que, tal i com diu Roig, va ser l'administració anterior la que va crear aquest problema. Esgotarem en tot moment les màximes possibilitats per poder donar dins d'ordenació aquest edifici, l'edifici B, que li dèiem l'edifici B, perquè aquesta gent pugui seguir visquent a casa seva, puguen obtenir una llicència, una autorització per poder fer les reformes de consolidació i que necessiti l'edifici per seguir mantenint i perquè no s'hagin de moure de casa seva. Per a les 50 famílies que varen ser desallotjades de la seva llar, el consistori ha garantit que tindran de nou una casa on viure.